Hola, nois. Soc la Dolors. Soc monitora de la Fundació Santa Teresa del Departament de l'STO i us voldria fer una proposta de celebrar un Sant Jordi diferent, ja que no el podrem celebrar com es fa tradicionalment, d'acord? I us faig una proposta, la meva idea és aquesta, de fer aquestes roses, no? Us explicaré com es fan, és molt senzillet. Necessitem tovalló de paper, tisores, brida, o bé una goma del cabell, o un filferro del pa Bimbo, un fil fort o una llana, d'acord? Bé, doncs comencem. Agafem dos tovallons, els obrim, així, ens fiquem una sobre de l'altra, seguim així, els fiquem ben quadradets i els tallem per la meitat. Molt bé. Bé, ens quedarà així, una sobre de l'altra, vale? Vinga. Estan ben quadradets. I començarem a fer una mena o bé de vano, o com li vulgueu dir, o vano, o acordeón. I anirem apretant bé el que és el plec perquè ens quedi les nostres roses ben arrissadetes. Anem fent així, anirem marcant-ho bé i ens haurà de quedar una cosa així. Veieu, nois? Una cosa així. Doncs buscarem la meitat de la nostra plantilla. Posarem la brida. Si no és una brida, ja s'ho he dit abans, pot ser una goma del cabell, d'això d'un Bimbo, bueno. Haurem de buscar ben bé al mig. Passem la brida, l'apretem fort, i ens quedarà així. Tallarem les puntetes de les brides i ara anirem a treballar la nostra plantilla. Anirem baixant així, veieu? Així, així, així i així. Anirem treballant bé la plantilleta perquè quedi tot ben arrissadet. I començarem a treure papers. Així, un. I anirem fent així, anar separant papers del nostre mocador de paper. Anem fent així, anem seguint i ens quedarà aquesta rosa tan xula. Si ho feu amb el tovalló gran, es quedarà aquesta. Si ho feu amb tovalló petit, us quedaran així. Ja tenim la nostra rosa per engalanar els nostres balcons. Molt bé, espero que us hagi agradat i us desitjo un feliç Sant Jordi 2020.